Bon dia a totes i a tots i benvinguts en aquesta ocasió a la presentació així en roda de premsa en la ciutat d'Alcoi de la 27a Mostra de Teatre d'Alcoi. Com bé sabeu, la setmana passada ens vam desplaçar fins al Teatre Arnitxer a Alacant per tal de presentar-la en Alacant. L'any passat vam tindre ocasió de poder anar a València i enguany se'ns va plantejar la possibilitat de poder baixar a Alacant a presentar-la i creiem que era oportú, sobretot perquè cada vegada podem anar a altres llocs per a presentar-la i sobretot també per mostrar tot el suport que tenim com pugui ser de Diputació, Conselleria, etc. Bé, conforme es va destacar en la pròpia roda de premsa que vam tindre la setmana passada, dir que hem treballat molt i de valent per a configurar aquesta mostra, que ara Miquel Santamaria vos detallarà un poc el tema de programació, etc. I que la veritat jo com a regidor puc dir que s'ha fet un grandíssim treball per a composar aquesta 27a Mostra de Teatre d'Alcoi en tot tipus d'espectacles, en més llocs. Hem volgut fer més funcions en altres llocs, com pugui ser per exemple el Círculo Industrial i la Glorieta, que ara ens parlarà de la programació Miquel, i destacar també això, que n'hi ha més d'un 50% d'espectacles de la nostra comunitat i un 40% de la resta de l'estat espanyol, que la veritat és que està molt bé que així siga. Nosaltres tenim un objectiu múltiple, com estic dient. Per una banda és una fira professional i per tant les activitats professionals tenen un espai important. L'espai Àgora, que és del qual s'ha dotat la ciutat d'Alcoi, sembla ser especialment idoni per a aquest tipus de trobades professionals durant tot l'any i durant la mostra especialment també. I allí farem presentacions de projectes, encontres entre programadors, distribuïdors, alguna associació estatal es reunirà en Alcoi, la de distribuïdors per exemple. Presentarem estudis que estan fent-se a nivell de l'estat de mobilitat de companyies, de diferents aspectes, o simplement anunciar programacions d'altres festivals que es faran en un futur immediat, aquest estiu, o una xicoteta taula redona o una intervenció col·legiada, podríem dir, de diferents autors i autores de dramatúrgia actual que poden també exposar com veuen aquesta situació al voltant de l'anunci de les bases del Premi de Teatre Ciutat d'Alcoi, que estan en aquest moment a punt d'eixir i que té una continuïtat. Llevant els professionals, la resta és públic de la ciutat d'Alcoi i de la comarca en primer lloc per a la mostra, i públic futur de tots els altres teatres i circuits, els representants dels quals estan en Alcoi durant aquesta setmana i tenen oportunitat de conèixer els muntatges més recents de les productores i dels centres de producció públics i privats que n'hi ha en bona part de l'estat i especialment al nostre territori valencià. Com no, agrair que la productora oficial d'ara de pública valenciana, que és l'Institut Valencià de Cultura, el Teatre del Poble Valencià és la seva marca, té dos espectacles, un d'ells produït íntegrament des de València, que és Els quatre gèneres de l'Apocalipsi, una versió de la novel·la de Blasco Ibáñez que acaba d'estrenar-se en València, que fa la primera eixida a Alcoi en vistes a fer aquesta gira posterior, i la segona, una coproducció en la companyia alcoiana La Dependent, de Suqueia Naima, un test guanyador de Gemma Miralles, guanyador del Ciutat de València recient. I per tant, aquestes dues coses són una aportació important a la programació de la mostra, però hi ha moltíssimes coses més. La mostra de teatre té moltíssimes coses que contar, però jo voldria posar també l'èmfasi en la facilitat d'accés als espectacles que portem. La taquilla central estarà en el Calderón, tenim el nou sistema de venda d'entrades a ple rendiment ja, hi ha algunes coses que s'han polit per a que funcioni cada volta millor i continuarem en aquesta faena per a la temporada que ve. Instant Ticket ha sigut substituït per ticketalcoi.com i per això ara que arriba la mostra també ho recordem, però les taquilles estan a disposició. La central del Calderón, que farà un horari especial durant aquesta setmana de la mostra, i
després en cada recinte, una hora abans de cada espectacle hi haurà també una taquilla per a última hora poder adquirir entrades. Tenim una part dels aforos reservats per als professionals que ens han reservat les entrades també, però n'hi ha moltíssimes, sobretot en els espais més grans, en el Calderón per suposat, en el principal també, on el públic d'Alcoi fàcilment podrà accedir en uns preus a més que són els típics de la mostra, super baixos, perquè som conscients de que hi ha molts aficionats al teatre que aprofiten aquesta setmana per a veure moltes coses i diferents i de diferents gèneres i tampoc volem castigar la butxaca de ningú, però evidentment és una de les nostres prioritats. Estem fent un esforç de difusió en la comarca també per a que Alcoi realment tinga aquesta possibilitat de donar a conèixer este teatre valencià i esta ciutat com a capital de teatre en un àmbit geogràfic una miqueta més extens, però sobretot són les persones que venen de fora com a professionals les que després s'encarreguen d'escampar per tota Espanya eixa imatge d'Alcoi com a ciutat de les arts escèniques i ciutat de la cultura, el qual és un dels objectius evidentment de la mostra.